És un pas molt important, jo m'atreviria a dir que és un hito, perquè dins de la ciutat, dins d'esta societat en la que estem vivint, ja s'ha instaurat l'obligació que teníem de fer la pràctica esportiva des d'un punt de vista de màxima seguretat. S'ha aconseguit a través de l'Ajuntament d'Alzira, de les empreses col·laboradores i des de la clínica Tegma hem aconseguit fer aquesta unió d'interessos de cara a aquells que ha beneficiat l'esportista de la ciutat. Jo penso que este pas donat és el pas per a seguir treballant, cuidant a la nostra població i aconseguir els objectius que pretenem, és que l'esportista alzireny desenvolupe una seguretat cardiosaludable al màxim nivell.